Qualsevol propietari que tingui una casa al centre de Ciutadella pot tenir, sense saber-ho, restes històriques al seu subsòl. I si aquesta casa es troba a uns 30 metres de la contramurada, és molt probable que tingui part de l'antiga murada de la ciutat. És el que li ha passat al farmacèutic d'aquesta plaça, la plaça Federico Pareja. Va comprar una antiga casa per ampliar la seva farmàcia i al seu subsòl hi va trobar una joia. Quan els obrers van picar al terra, van trobar restes de la murada del segle XVI que la travessa i també un pou de la mateixa època i un arc de mitja volta. De broma, però no tothom ha tingut l'oportunitat, com vosaltres mateixos ara, de caminar per damunt l'antiga murada de Ciutadella. Es va construir, sembla ser, damunt la murada medieval, quan es va enderrocar, i bueno, ja és un orgull. Però, per una altra banda, també hem d'entendre que la situació actual ens obliga a continuar la vida normal, a tapar i a continuar amb la nostra activitat. Per iniciar un projecte de reforma integral a una casa d'aquesta zona, del centre històric, l'arquitecte està obligat des de l'any 2001 a contractar un arqueòleg perquè faci un seguiment de possibles aparicions. Aquest arqueòleg és l'encarregat de documentar, de fer una descripció amb fotografies incloses, totes les restes trobades, així com la seva ubicació. El propietari, de la seva banda, està obligat a protegir, en aquest cas, les restes de la murada i després ja hi pot construir damunt. Llavors aquí hem tingut la sort de recórrer tota la casa. És a dir, parteix des del portal i la travessa totalment i de fet se'n va cap a casa vecins. Si un dia fan obres a les cases contigües, segurament també apareixerà.